El diumenge, Maria Magdalena se'n va anar al sepulcre de bon matí. S'han endut el senyor fora del sepulcre i no sabem on l'han posat. Dona, per què plora? S'han endut el meu senyor i no sé on l'han posat. Dona, per què plores? Qui busques? Si te l'has emportat tu, digues-me on l'has posat i jo mateixa me l'enduré. Maria. Mestre! Deixa'm anar, que encara no he pujat al pare. Ves a trobar els meus germans i digues-los: pujo al meu pare, que és el vostre pare, el meu Déu, que és el vostre Déu. He vist el senyor! Aquell mateix diumenge, després de la mort de Jesús, dos dels deixebles feien camí cap a un poble anomenat Emmaús. Mentre conversaven, Jesús mateix se'ls va acostar, però els seus ulls eren incapaços de reconèixer-lo. De què parleu entre vosaltres, tot caminant? Tu ets l'únic foraster dels qui hi havia a Jerusalem, que no saps el que hi ha passat aquests dies. Què hi ha passat? El cas de Jesús de Natzaret, un profeta poderós en obres i en paraules davant de Déu i de tot el poble. Els nostres grans sacerdots i els altres dirigents el van entregar perquè el condemnessin a mort i el van crucificar. Nosaltres esperàvem que ell seria el qui hauria alliberat Israel, però ara ja som al tercer dia des que han passat aquestes coses. És cert que algunes dones del nostre grup ens han esverat. Han anat de bon matí al sepulcre, no hi han trobat el seu cos i han tornat dient que ell viu. Alguns dels qui són amb nosaltres han anat també al sepulcre i ho han trobat tot tal com les dones havien dit, però ell no l'han vist pas. Feixucs d'enteniment i de cor per creure tot el que havien anunciat els profetes. No calia que el Messies patís tot això abans d'entrar a la seva glòria? Queda't amb nosaltres, que es fa tard i el dia ja ha començat a declinar. Us beneïm, Senyor, Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la terra i del treball de les dones. No és veritat que el nostre cor s'abrossava dins nostre mentre ens parlava pel camí i ens obria el sentit de les Escriptures? Realment, el Senyor ha ressuscitat. De camí cap a Emmaús, ens ha vingut a trobar i l'hem reconegut quan partia el pa. Al capvespre d'aquell mateix dia en què Jesús s'havia aparegut a Maria Magdalena i els deixebles d'Emmaús, els deixebles tenien tancades les portes del lloc on es trobaven per por dels jueus. Pau a vosaltres. Per què us alarmeu? Per què us venen al cor aquests dubtes? Mireu-me les mans i els peus. Sóc jo mateix. Palpeu-me i mireu. Els esperits no tenen carn ni ossos, com veieu que jo tinc. Mestre! Jesús! Senyor! Pau a vosaltres. Com el Pare m'ha enviat a mi, també jo us envio a vosaltres. Rebeu l'Esperit Sant. A qui perdonareu els pecats, li quedaran perdonats. A qui no els perdoneu, li quedaran sense perdó. Hem vist el Senyor. Si no li veig a les mans la marca dels claus, si no fico el dit a la ferida dels claus i no li poso la mà dins el costat, jo no creuré pas. Pau a vosaltres. Tomàs, porta el dit aquí i mira'm les mans. Porta la mà i posa-me-la dins el costat. No siguis incrèdul. Sigues creient. Senyor meu i Déu meu. Perquè m'has vist, has cregut? Feliços els qui creuran sense haver vist.
Per tercera vegada, Jesús es va aparèixer als deixebles després de ressuscitar d'entre els morts. Eren a Galilea, vora el llac de Tiberíades. Me'n vaig a pescar. Nosaltres també venim amb tu. Nois, no teniu res per menjar? No. Tireu la xarxa a la dreta de la barca i trobareu peix. És el senyor. Porteu peixos dels que acabeu de pescar. Veniu a menjar. Us beneïm, senyor, Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat.